La Fira del Vehicle d'Ocasió de Figueres, la Firavo, celebra la seva 18a edició aquest cap de setmana, del 13 al 15 de setembre, al recinte firal de la ciutat. L'esdeveniment organitzat per l'Ajuntament de Figueres presenta més de 400 vehicles d'ocasió de 16 concessionaris i empreses del sector de l'automoció ocupen un espai de 6.000 metres quadrats. Els visitants podran trobar cotxes de diferents tipus, des de vehicles elèctrics i híbrids fins a models de combustió, quilòmetre zero i de gerència. L'any passat vam arribar a una xifra de negoci superior als 5 milions d'euros. Això vol dir que és una fira aquesta referent a les comarques gironines. De fet, és la fira que més edicions porta de manera consecutiva. Aquest any la fira s'ha avançat un mes respecte a les edicions anteriors, passant de l'octubre al setembre. Els concessionaris participants garanteixen la qualitat dels vehicles exposats, fet que contribueix al prestigi de la fira. El ventall de preus que oscil·len, estem sobre cotxes a partir de 12.000 euros, 10.000 euros, fins a 25, 30, 40, de tot depèn si parlem de cotxes motor de combustió, cotxes motors elèctrics, híbrids, aquest any ja molt per escollir. L'horari de la fira és de 10 del matí a 8 del vespre i l'entrada és gratuïta. Com en edicions anteriors, els compradors tindran l'oportunitat de participar en el sorteig de 16 vals d'aparcament gratuït a la zona blava de Figueres durant tot un any, gràcies a la col·laboració de l'empresa Fisersa.